Hola, benvinguts a Món de Llengua. Ací teniu el mini simulacre per a poder practicar l'examen de la Junta Qualificadora ara, d'octubre de 2022. Com sempre, en aquest cas és un mini simulacre públic, gratuït, vídeo per a tots vosaltres, una prova que podeu trobar ací, davall del títol. Teniu l'accés a l'enllaç de Google Drive, on podreu trobar aquesta prova que vos presente ací. Una mini prova que té l'estructura de l'examen de la Junta. Una comprensió lectora, molt breu, i un exercici d'opció múltiple. Com ja sabeu, la comprensió lectora només la té la Junta, per tant estem ara mateix practicant els exercicis d'aquest organisme, només la part escrita, òbviament, i l'opció múltiple, que ja sabeu que en la Junta, doncs, d'alguna manera, es barreja el lèxic i la gramàtica. Veieu que he posat els ítems en blavet, que són els ítems lèxics, i els ítems en groguet són els ítems gramaticals, els de caire gramatical. Això ja fa temps que ho fa la Junta i la Siacova, per exemple, ho ha fet darrerament i ara ja sí que és cert que també els barreja en els nous models. Si aneu a aquesta prova i la podeu tindre a mà, jo crec que és més còmode per a vosaltres, podeu respondre les vostres opcions, podeu analitzar de manera més detallada tot. Per tant, anem a les respostes i us comento una miqueta el que teniu ací. Este text, que és de Joan Fuster, aprofitant una miqueta que encara estem en l'any Fuster i que està molt en voga i que potser vos posen també algun text relacionat amb això, que és de caire cultural, doncs sí que és una miqueta més particular perquè només té, podem dir que no té paràgrafs, és un text en si. I totes les tècniques que us soc dir que apliqueu doncs s'han d'aplicar de manera diferent. Així ja no esteu extraent o no s'estan desprenent una sèrie d'idees en cada paràgraf, d'idea o tema de cada paràgraf del text, sinó que s'ha de desprendre la idea del text que ha escrit o que va escriure Fuster fa 40 anys, perquè és un text que té molts anys. Per tant, heu d'entendre que és un text molt irònic, molt sarcàstic, que té molta modalització, té moltes cometes per a connotar el llenguatge, utilitza la realitat per a fer la seva idea, és a dir, és un text que té molta subjectivitat, molta modalització. Per tant, critica una miqueta els actes de les suposades esquerres i dretes, en aquest cas els espectres polítics, els posicionaments de l'espectre polític que hi havia aleshores, que hi havia en aquell moment. I, clar, el text es diu diminutius i augmentatius, és a dir, aplica aquest recurs lingüístic a uns mots que s'enllacen o relacionen una realitat concreta, i això és la màgia del text, perquè la primera vos diu els sufixos segons l'autor, i clar, si aneu llevant parts de cada afirmació, de cada ítem, que no són verdaderes, doncs al final acabareu amb una idea que sí que és més, s'acosta més al que realment desprèn el text. Clar, els sufixos, segons l'autor, diu, tenen el poder de connotar el llenguatge des del punt de vista polític, però la societat no els entén. Primer, en cap moment diu que la societat no els entén, però és que, sobretot, això no pot ser, no pot ser per allò de des del punt de vista polític. És cert que utilitza o que analitza la qüestió política o aquesta polarització existent, però no està parlant o l'autor no parla dels sufixos o no utilitza els sufixos des del punt de vista polític. Això ho hem de partir el que diu el text d'una banda, el que és la descripció de la realitat i també el que diu l'autor. És més d'un element el que heu de tindre en compte, perquè a voltes l'enunciat posa els sufixos són i ja no és segons l'autor, és la realitat que es descriu. La idea de tal és, i teniu l'anàlisi d'alguns autors que ha esmentat el text. Però és que així vos diu els sufixos segons l'autor, la B diu és una mena de quantificació en tant que mecanisme, així m'ha faltat el plural, en tant que mecanismes, són una mena de quantificació, disculpeu, en tant que mecanismes per a calcular el grau d'una realitat o d'una altra. És de veres que hi ha un moment que sí que diu que no és
no utilitza això com a quantificador, com una mena de quantificació. Per tant, això sí que ho hem de deixar fora i a més no és el que es busca. El que es busca és la C. Són elements que poden restar o sumar dignitat, força i vitalitat a la significació d'un mot. Anem per parts. Restar o sumar dignitat, força i vitalitat. És a dir, si utilitzem un ot, no és el mateix que utilitzar un et. Gran, xicotet. El que fa és restar o sumar dignitat, però no només té eixa funció des del punt de vista literal, que són els diminutius i els augmentatius, des del punt de vista lingüístic i gramatical estricte, sinó que resta o suma dignitat a la significació d'un mot, és a dir, al significat que tenen, que a la seva vegada, alhora, està lligat a unes circumstàncies socials concretes. Per tant, si nosaltres parlem d'un element o d'un altre que està lligat a unes circumstàncies socials concretes, nosaltres podem jugar amb el llenguatge per a fer que aquest mot siga, nosaltres puguem connotar-lo més o menys o dotar-lo d'una força o vitalitat o dignitat major o menor. És a dir, este autor pot parlar de l'esquerreta, encara que ell, posem per cas, siga d'esquerres, o pot parlar de la dreteta, encara que siga de dretes. Però el que està fent és utilitzar aquest mecanisme per a dotar d'una dignitat, força i vitalitat a la significació estricta d'un mot, que per se té. Per tant, si ho lliguem això amb la segona pregunta, tornem a tindre el mateix. Diu, per a l'autor, l'esquerra, clar, i no parlem de l'esquerra en la seva essència, sinó del que pensa l'autor. Per tant, diu, hauria de replantejar-se el seu paper tenint en compte que en essència compta amb uns principis ferms i sòlids, així que teniu els dos vessants. No pot ser el mecanisme de canvi social perquè es tracta d'un corrent domèstic que no té robustesa, clar, així en la B parla en la seva, és a dir, parla de l'esquerra en totes les seues vessants, tant del que pensa l'autor com el que és l'esquerra en si, popularment coneguda. Per tant, així no fa aquesta dualitat. I ni en el C tampoc. És el corrent capaç d'aglutinar la força i vitalitat necessàries per al canvi. L'únic ítem que sí que fa aquesta dualitat és la A. És a dir, l'esquerra, en principi, per a l'autor, diu que en essència compta amb uns principis ferms i sòlids. En aquest cas, com ho diu així? Diu, si no és literalment robusta, sí que almenys té una certa solidesa. Però per què dic que aquesta esquerra fa la impressió de ser només una esquerreta? Clar, perquè hauria de replantejar-se el seu paper. Si no vols que te diga esquerreta, fes alguna cosa, no? Aleshores, en aquest cas sí que seria la A. És a dir, és crític amb este element social. Bueno, en aquest cas, el plantejament de l'esquerra. Anem a la 2. Així teniu l'exercici d'opció múltiple a partir d'un text. Si voleu que siga més còmode per a vosaltres, podeu tindre les respostes al costat, en una pantalla o en un paper a banda, i així podem anar d'alguna manera avançant. Jo vaig llegint el text i vosaltres també jugueu les vostres respostes. És un text de Vicent Álvarez que té per nom Política i Polítics. És un text que està escrit en la revista Saó i que és cert que ha hagut d'adaptar molt i de corregir molt perquè tenia faltes de normativa, de puntuació, i jo crec que al final ha quedat bé. Però compte si busqueu el text perquè té algunes cosetes que es poden millorar. Diu, si busqueu el significat literal de la paraula política, trobareu que la referència és prou àmplia. Ciència o art de governar relatiu als... I així teniu la primera pregunta de lèxic. És cert que el lèxic és més infinit que la gramàtica. La gramàtica, si l'estudieu, al final arriba a un punt que la coneixeu, amb més o menys matisos, però la coneixeu. I el lèxic és de veres que té infinitud de casos molt evident. Jo puc tindre afany per fer alguna cosa, per arribar a un objectiu. Puc ser afí a una persona, tindre afinitat, tindre consonància, tindre coincidència, però els afers al final són els assumptes polítics, assumptes de caire polític. Un afer també és de veres que si busquem els afers públics, els assumptes públics, si ho busquem en el diccionari normatiu valencià, ho tenia preparat per a vosaltres, a banda d'assumpte també és una aventura amorosa. Sempre s'ha dit que l'actiu i el polític mantindre un afer. Quan algú festeja, diu que tenen un afer. Això seria un altre significat de la paraula afer.
Bé, diu, o a les relacions entre els ciutadans i l'Estat. Així doncs, es tracta de tot un conjunt d'actes, idees, propostes o esdeveniments que tenen com a denominador comú girar al voltant de com la societat funciona amb pautes i regles creades per facilitar la convivència i el benestar. Per ser una activitat humana, precisa de persones que s'ocupen de la política. No podeu deixar el verb ocupar-se i ja està, sempre és ocupar-se d'alguna cosa. Si està parlant de la política, que s'ocupen de la política. Per tant, si és ocupar-se de, que és complement de règim verbal, no pot ser pronom i, això serien la resta de preposicions. Per exemple, si tinguérem preocupar-se per o interessar-se per o fer referència a. Així que seria fer-hi referència, ocupar-s'hi, no? Preocupar-s'hi, però en aquest cas és ocupar-se de, per tant, que se n'ocupa, i en la B, òbviament, faltaria el pronom, d'acord? Anem a la 3. Persones que s'ocupen de la política, com sempre, voteu el 8 i mireu quin és l'element del qual depèn el pronom. A vegades és un verb, a vegades és un nom, i aleshores és un complement del nom o un complement de l'adjectiu, però sempre partix d'un element. Diu, i precisament aquest és el problema, que no és un altre que confondre la política amb els polítics, siguen homes o dones. Sovint en la conversa se m'ha atribuït no voler parlar de política perquè intente evitar centrar el tema en les persones. I així hi ha una reformulació. En els personatges públics que en cada moment capitalitzen els titulars dels mitjans informatius. Per tant, el que ve després, aquesta afirmació que ve després, té una certa coincidència, una certa consonància amb allò anterior. En les persones, en els personatges públics. És més o menys el mateix, però cal tindre un connector que s'anomena de reformulació. D'acord? L'únic que teniu en la 3 que siga de reformulació és a dir. D'acord? Perquè este és una mena de concessió, esta és una mena d'addició, però este és el que reformula. És a dir, aquestes persones, és a dir, els personatges que en cada moment capitalitzen els titulars dels mitjans informatius. Des d'una visió general i habitual, la informació política sol ocupar un espai principal en tots mitjans, que suposa que així hi ha una rata que és en tots els mitjans. Situació que es manifesta en la quantitat de pàgines o minuts que se li dedica. Així, si ho mirem bé, hi ha un esquema que es repeteix i diu que es repeteix, i així vos he fet una trampa, perquè esteu molt acostumats al per tot arreu, que sabeu que el per tot arreu es pot escriure per tot arreu o per tot arreu. Es pot escriure allí. Però no heu jugat amb altres opcions que poden, diguem-ne, tindre més ús o un ús més extens en la resta del domini lingüístic. Per exemple, a les Illes Balears utilitzen la paraula per tot. Hi ha, per exemple, hi ha gent per tot, és a dir, hi ha gent per tot arreu, allà on vagis. Per tant, no sé si havíeu vist aquesta forma que també es pot utilitzar amb el arreu a soles. Arreu he trobat gent, és a dir, per tot arreu he trobat gent. El que passa és que este per tot, si el deixem a soles, ha de ser aglutinat. És a dir, he trobat gent per tot. He trobat gent per tot arreu. I que en aquest cas el per tot arreu sí que pot ser junt o separat. Però si deixeu això soles, que és la forma que vos he dit és mallorquina, sí que heu de tindre en compte que és una forma que s'ha d'aglutinar. En aquest cas, hi ha un esquema que es repeteix per tot arreu. En primer lloc, van les declaracions i activitats del líder del partit que governa. Tot seguit, i en menor proporció, van aquelles altres informacions relatives a la resta d'opcions amb representació institucional. Us he posat en aquest cas els textos polítics. Certament, però, també trobarem informacions o continguts, i així teniu els connectors relacionats amb la introducció d'un tema. Recordeu, sempre us parlo del pel que fa a, quant a, en relació amb relació a, respecte a, respecte de. Però, clar, així, de nou, vos plantegen una sèrie de construccions híbrides. Vos les he plantejat jo, però ja m'enteneu. Per tant, així hi ha una construcció híbrida, seria amb relació a o en relació amb. Per tant, tindria una falta de correlació entre preposicions. En quant a li sobraria l'en, i per tant l'única que té ben feta
correlació de forces és en relació amb. Molt bé, continguts en relació amb problemes o situacions, però sempre de forma ja més escassa i en pàgines o espais, i aquesta és una pregunta que ja vos han fet en algun examen de la Junta. Crec que fa 2 convocatòries ja vos la van fer, que és el plural de qualsevol, el que en castellà diuen cualesquiera, no? Recordeu que és una de les poques paraules que té eixa doble S al principi, o sigui, entremig, vull dir. És a dir, la pluralització es fa enmig de la paraula. Hi ha poques paraules en valencià que podeu trobar amb doble S després d'una consonant. Una és esta, és a dir, és el plural de qualsevol, i una altra paraula que també té aquest fenomen, doncs pot ser, són les que tenen, per exemple, un prefix que acaba en S i després l'arrel doncs, comença també per S, per exemple, transsiberià, transsexual, d'acord? Eixes sí. Doncs un dels casos que té eixa doble S després de consonant és el plural de qualsevol. Suposo que alguns de vosaltres ja ho sabíeu, i ja ho havíeu vist. Opinar, generar debats, participar sense aspirar a en aquest cas, a un guany electoral, és a dir, sense esperar una cosa a canvi. Garant, és una garantia i un tomb és un gir radical. Aquests dos no tenen res a veure. En aquest cas és un guany. Compte amb la paraula ganància, que encara és un barbarisme. És un guany. Un guany electoral és una pràctica que alguns fem i que igualment entraria dins del camp de la política. Cal dir que no ho fem com a activitat professional, sinó de compromís o exigència moral. Tanmateix, recordem com la filosofia política ha sigut des de l'antiguitat un conjunt de línies, fixeu-vos en els altres elements que no tracten en el quadre, que no estan en el quadre, però que també són interessants, que focalitzeu i que se vos queden els inputs visuals, perquè hi ha paraules interessants, construccions interessants que vos poden ajudar a acostumar-vos a segons quines formes després vos puguem preguntar. Un conjunt de línies de pensament que han contribuït a grans canvis en cosa pública. Espereu un segonet. En cosa pública i ara teniu un relatiu neutre. Fixeu-vos que fins ara teníem lèxic, pronoms febles, connectors parentètics o conjuncions, teniu també qüestions d'adverbis, més qüestions de connectors, i ara sí teniu relatius, relatius en la 8 en la que estem ara. Com que és un relatiu neutre, recordeu que tenim la qual cosa, cosa que o fet que, sense necessitat de cap preposició. Per tant, aneu a allò segur. Teniu, per exemple, així, cosa que. Cosa que. En aquest cas, sí que és cert que... A veure, perdoneu, que se me n'havia anat això. Assegureu-vos, és a dir, aneu a una d'aquestes construccions de relatiu neutre, una de les quals teniu així, cosa que. Este seria un relatiu que només faria referència a un substantiu anterior, la casa que m'he comprat, o eixa casa, que és molt bonica, però no a tota la subordinada anterior. Allò que està fent referència és a tot això. Tot això que teniu abans. Tot això evidencia com en gran manera, i òbviament, fet el qual no pot ser, perquè si tenim la paraula fet i després hem de posar un relatiu, seria fet que. Si no hi ha una coma, no podem utilitzar el qual, la qual en una oració que no siga explicativa. Per tant, cosa que. Cosa que evidencia... Anem a l'últim paràgraf. Tindre, doncs, clara aquesta distinció entre política i polítics és quelcom necessari. I així teniu una causal. És com si diguem, perquè algunes de les causes del malestar existents al voltant de la política deuen buscar-se amb les pràctiques dels partits. És una causal, però ja no vos he posat una causal tan clara, amb ja que, amb per què o amb atès què, sinó que ja he jugat una miqueta més a posar-vos un cert nivell. Òbviament hem d'eliminar propostes com, per exemple, el doncs causal, que ja sabeu que el doncs només és consecutiu, per tant, aquesta la llevaríem fora, i n'hi ha una altra que sí que podria ser causal, que és la C, el que passa és que ja està malament a causa de què, perquè no és un relatiu, hauria de ser una caiguda de preposició. Per tal que fora correcta, hauria de ser així. Hauria de ser a causa que. Per tant, l'única que ens queda, que jo no sé si l'heu vist llegida, que si l'heu vist en algun text alguna vegada,
és una miqueta més antiga, però, per exemple, autors com Sanchis Guarner, Ferrando, alguns autors sí que l'han utilitzada, que és el puix que és la causal, no el puix només, al final la varen normativitzar amb el què, i també és causal, puix que seria com un per què, atès que, ja que, i sí que fa referència a este pues, que en castellà sí que podem tindre com a causal, que en realitat la norma no accepta este doncs, perquè és consecutiu, però en canvi sí que accepta este puix que. Molt bé, i per últim, perquè diu, llavors, des de diverses instàncies es van apuntant elements de renovació, molt especialment del seu funcionament, els quals, compte amb això, són instruments que tenen, fixeu-vos en la fórmula, tant una funció com un paper tal. Per tant, són dos elements els que està plantejant, tant una funció com un paper. D'acord? Per tant, què posem? Funció bàsica, paper bàsics, funció bàsiques i paper bàsiques. Què tenim? Mot en gènere marcat, és a dir, el que s'anomena femení, però que en realitat jo no parlo en termes de masculí i femení mai, parles sempre en termes de gènere no marcat, gènere marcat. El femení, que és el que es coneix com a femení, sempre és gènere marcat i el masculí és gènere no marcat. Per tant, l'adjectiu, quan tractem de fer concordança en els dos elements, sempre és de gènere no marcat, és a dir, de gènere masculí. En aquest cas, per tant, una funció bàsica, però també un paper bàsic. Per tant, tant una funció com un paper bàsics. I ahí tenim la concordança ben feta. Ui, només se m'ha quedat una resposta B, correcta. Bé, no passa res. I per últim diu, ara bé, algunes coses que senten recorden el que ens diuen els franquistes a fi de desprestigiar el sistema de partits i justificar, i així sí que heu de tindre a banda d'un coneixement mínim del món, també vos ajuda el text una miqueta. És a dir, el sistema franquista recau sobre una persona que té una certa autoritat, però és que, a més, diu desprestigiar el sistema de partits. Ho dic perquè podia ser una plutocràcia, governen els més poderosos, però en aquest cas se centra en el tema de desprestigiar el sistema de partits. Per tant, crítica al sistema de partits i també un sistema que recau sobre una persona. Per tant, la més completa sí és autocràcia. Òbviament, democràcia, en aquest cas estàvem parlant del sistema franquista, no podria ser. D'acord? Doncs així teniu les respostes de la comprensió lectora, UC, 2A, i de l'opció, de l'activitat d'opció múltiple. Espero que vos faça paper tot això i continuem en marxa en el canal. Feu bondat, subscriviu-vos, recomaneu com sempre el canal Món de Llengua i espero veure-vos prompte com sempre. Adeu!